Somos nens i nenes de l'escola Obra de Girona. Tenim una missió molt important. Necessitem la vostra ajuda. Ens ajudeu? Però com? Necessitem taps. Taps? Sí, taps. Quins taps? Taps de plàstic. Com aquest? No hi ha si saltar. Però per què necessitem aquests taps? Necessitem els taps. Per ajudar nens i nenes que tenen malalties minoritàries. Us pregunteu què són les malalties minoritàries? Són malalties que només tenen molt pocs nens i nenes. Necessiten l'ajuda de les científics. I que puguin investigar i trobar la cura. Però com us ajudarem? Per a ser el tat sempre pràctic. Farem màgia. Els taps es convertiran en diners. Tralarí, tralarà, el tap desapareixerà. En bitllet s'ha convertit. Les donarien als científics. Porteu els taps. Quan ja no vulgui la teva ampolla, porteu a taps a l'escola. Però on els deixem? A l'escola tenim un contenidor de taps. Sisplau, porteu molts taps. Porteu-los a l'escola Àvora de Girona. Volem que tots els nens i nenes que puguin jugar com nosaltres, fer les mateixes coses que nosaltres, que lloguin i vinguin a l'escola, que tots els nens i nenes es puguin salvar de les males ties. Estiguin contents. Podem salvar vides amb els taps. Tots són iguals, però diferents d'altres. La diferència és bonica.